Doncs, bona tarda als presents. La veritat és que estem gaudint d'aquesta jornada tècnica i entrem en el format que podríem dir més clínic, però també tocant a l'àmbit social i també de famílies. Per tant, una miqueta ens endinsarem en aquesta pregunta, la veritat, bastant reptadora. O sigui, les seqüeles de la pandèmia. Qui m'ha robat 2 anys de la meva adolescència? Jo crec que tots coneguem la dita «el temps és or». I com se sent un quan li han robat quelcom? Potser sent frustració, sent el desànim, la ràbia, la impotència. Clar, és així com se senten els nostres joves, els nostres adolescents? Una miqueta amb aquesta taula tècnica i clínica intentarem donar resposta a aquestes preguntes. Per tant, com veiem, tenim un plantell del més selecte, del que tenim al nostre país, i és per això que passem a fer la presentació. Començarem després del pròleg de l'Adela Massana i Marín, que és la directora mèdica d'Amalgama 7. Ella també és medicopsiquiatra. Escoltarem aquest pròleg amb molta atenció. Després, a continuació, tindrem l'Auria Otet i Puig, que, com veiem, representa el cap de servei de salut mental del TAIA. També has tingut experiència prèvia amb el tema d'infantojuvenil durant molts anys, amb el qual ens donaràs aquesta visió transversal. També tindrem aquí a la meva esquerra a la doctora Montserrat Pàmies i Massana, també molts anys dintre del cap de servei de psiquiatria infantil del Parc Taulí de Sabadell. Tenim una visió també des d'un altre aspecte. Tenim el doctor Javier Álvarez i Subiela de la clínica Corachan, amb l'unitat també de psiquiatria infantojuvenil. Per tant, estem veient diferents punts de Catalunya en el qual ens donaran aquesta visió transversal, però alhora també volem veure una miqueta què és el que passa en els nostres centres de dia. Per això gaudirem de la Sílvia, que la tinc aquí, en el xamfrà. La Sílvia Gómez Estrada ens donaràs també aquesta visió. Alhora que també una miqueta des de l'àmbit social i sobretot d'aquests cuidadors i professionals sanitaris, des de l'àmbit social, que el senyor Toni Calbó i López ens donarà el seu punt de vista de com s'han tingut que protegir al respecte. I per tancar tindrem a la Txell Draper i Font, directora d'Àrea de Persones i Famílies de la Fundació Aspros, que també ens donarà el seu punt de vista particular al respecte. Sense més dilació, comencem amb aquest pròleg a càrrec de la senyora i doctora Massana. T'escoltem amb molta atenció. Moltes gràcies. Gràcies per estar aquí. Estic molt contenta de com està anant la jornada. Ha estat molt interessant totes les taules del matí. Jo penso que podrem donar també una visió de continuïtat amb moltes dels interrogants que s'han fet i, per tant, moltes ganes també de transmetre i compartir experiències amb vosaltres. Bé, jo feia una pregunta per fer aquest preàmbul, que és què sabem i què podrem saber més endavant d'aquesta pandèmia, perquè està clar que ara tenim sobretot les seqüeles immediates i molts interrogants, però jo tinc certa esperança i certesa que més endavant podrem tenir dades que ens ajudaran molt més a saber què és el que ens està passant. Mireu, la primera consciència clínica, des de lo vivencial, que jo vaig tenir de la importància que tindria de cara als nostres diagnòstics la pandèmia, la vaig tenir quan em vaig trobar, mentre feia les entrevistes inicials a pacients per sistema, preguntant a tots els nens que em venien a veure a quina edat els havia agafat la pandèmia. Perquè és evident que molts dels casos que estem atenent avui han fet el seu debut durant o després del confinament. I com que ja tinc uns quants anys, això em va recordar a quan inicialment tractàvem adults a les unitats d'aguts
que havien fet debuts de trastorn mental greu, sobretot esquizofrènies o trastorns bipolars, com moltes vegades el debut de la sintomatologia s'havia donat en el moment del servei militar, com una circumstància estressant major. Això em va fer pensar que realment el que ja sabem, que és que l'estrès pot afavorir amb cervells més vulnerables el debut de psicopatologia, en aquest cas es trobava en una fase d'estrès massiu i que per tant això tindria impacte en com treballaríem a partir d'ara. Aquest és el nostre cervell social. Els psiquiatres, psicòlegs treballem amb el cervell de les emocions i les emocions són dependents de l'entorn, ja ho sabem, i això està centrat en el sistema límbic. Aquí us he volgut novament, perquè estem molt acostumats a quan tenim xerrades a presentar aquest sistema límbic, que és un sistema complex, que és el que fa que nosaltres ens puguem relacionar amb l'entorn i també podem modular la resposta als estímuls de l'entorn. Nosaltres som uns animals molt plàstics, molt adaptables a circumstàncies canviants i això fa que nosaltres les nostres estructures de funcionament no estan tancades des del naixement, com poden tenir les formigues, per exemple, perquè ens nodrim de l'experiència i així anem evolucionant. Bé, aquesta estructura que té a veure amb les estructures de l'amígdala i que és la que ens ajuda a afrontar l'estrès, també és molt vulnerable a l'estrès. I això és una cosa ja sabuda a la literatura. Fins a quin punt? Doncs sabem que els estrès massius, quan parlem d'estrès posttraumàtic o persones que han viscut situacions de guerra molt impactants, això ha afectat no només a la possibilitat de tenir patologia, sinó també a la forma de viure i de veure la vida més endavant, amb trastorns de personalitat, però també sabem que inclús circumstàncies positives poden ser estressants i ens poden posar en una situació de vulnerabilitat. Per exemple, l'embaràs, i especialment el primer embaràs, és un gran canvi vital que fa que ens enfronta a situacions d'incertesa. Però també coses com la graduació o com un canvi de feina, encara que sigui un ascens, és una situació d'estrès, o inclús un canvi de vivenda. És a dir, estem constantment sotmesos a la possibilitat que aquest estrès alteri el nostre equilibri i llavors patim malaltia. Malaltia que, a més, a través del sistema límbic no només afecta les nostres emocions, sinó a tot el nostre sistema de regulació de la inflamació i del sistema immunitari i, per tant, també a la malaltia no psiquiàtrica, és a dir, més capacitat de fer infeccions, més possibilitat d'envellir, tots els processos que estan lligats a les hormones de l'estrès. Però aquesta part del cervell té unes fases de maduració i si estàs en una diferent etapa t'impactarà diferent. Hi ha diferències segons el tipus d'estrès que patim? Pot haver algun estrès inclús que sigui favorable al desenvolupament d'aquesta àrea? I és important, és rellevant que sigui més o menys greu i quan duri aquest estrès? I per últim el que voldríem saber, i ens podem protegir d'alguna manera, què podem fer per evitar que això se'ns vulneri? Bé, els estudis de l'impacte de l'estrès sobre el desenvolupament cerebral heu de pensar que tenen una trajectòria curta, és a dir, no més de 30 anys. I això és molt, molt rellevant en quant a com ens ha agafat això en plena pandèmia, o sigui, quines certeses teníem i quines coses no vam poder prevenir perquè senzillament no estaven integrades en les certeses de la població. Primer, abans de pensar en el desenvolupament cerebral dels nens, s'han de visibilitzar que els nens són subjectes de dret i això és bastant també recent. Segon, es va haver de visibilitzar fonts d'estrès que dècades enrere o estaven ocultades o directament minimitzades. Per exemple, el maltractament infantil, que ha sortit aquest matí i òbviament és una cosa molt, molt, molt rellevant en el fet de com es fa aquest desenvolupament. Quina és la sort, entre cometes, que hem tingut amb la pandèmia? Que aquesta pandèmia ens agafa en una etapa en què la comunitat científica ja està preparada i sensibilitzada per estudiar l'impacte de l'estrès en el neurodesenvolupament, perquè, com us podeu imaginar, qualsevol pandèmia mundial ha afectat també els nens i els joves. No ho tenim recollit perquè a ningú se li va acudir
que això podia ser un problema. I què sabem de les etapes del sistema límbic que són finestres de vulnerabilitat i també oportunitat? Aquí hi ha des del nadó fins a l'adolescent, veieu aquestes quantes fotografies. Ja se saben algunes coses, se sap que el sistema límbic té un primer període de desenvolupament molt ràpid en el primer any de vida, però que se segueix desenvolupant com a mínim fins als 5-6 anys. Sembla ser que hi ha un període silent o d'un menor creixement durant l'etapa escolar i després torna a haver un creixement i un desenvolupament exponencial entre els 12 i els 18 anys. Per tant, ja tenim dues poblacions específicament vulnerables que són les persones de preescolar i precisament els adolescents. Amb una diferència, a la finestra de vulnerabilitat i d'oportunitat de 0 a 5 anys hi ha un factor mediador molt important que és el cuidador. El cuidador regula el sistema límbic del nen, sabem ja a través del vincle que les figures parentals són bàsiques en poder protegir aquesta estructura i en fer aprendre a regular-se el sistema límbic del nen. Però què passa a l'adolescència? A l'adolescència realment ja cerebralment no estem preparats per poder ser protegits pels pares. Per tant, el curador ja no regula el sistema límbic, aquest sistema límbic és regulat més pels iguals i la funció, que segueix sent molt important, no és tan essencial com en els primers anys de vida. Sabem que el tipus d'estrès no només disregula el sistema, és a dir, no només el fa més ineficaç, sinó que el que està fent és modelar-lo d'una manera concreta perquè li està ensenyant que hi ha uns estressors als quals s'ha de defensar. És a dir, ja sabem, i hi ha algunes evidències, que en presència d'un tipus d'estressor el cervell adapta la seva arquitectura de manera estable per fer front a aquest tipus d'estímul. Per exemple, es sap que les persones adultes sanes que han patit abús sexual a la infància, parlem de persones sanes, sense psicopatologia, tenen una menor representació sensorial cerebral de l'àrea genital. El cervell ha après a defensar-se d'aquest estímul. Les persones adultes sanes que han patit maltractament verbal a la infància tenen una menor representació neuronal a l'àrea auditiva. I les persones adultes sanes que han patit visualització de violència domèstica presenten una menor representació neuronal en el còrtex visual. És a dir, fins a aquest punt som dependents dels estímuls que ens envolten. Encara desconeixem com el cervell s'ha adaptat a l'estressor social que ha significat la pandèmia, aquesta és la realitat. El fet que sigui una situació universal sense precedents ens ajudarà, perquè mai abans havia passat que poguéssim tenir una mostra de població tan extensa en territori i a més tan extensa en grups d'edats. És a dir, això ha afectat a tothom i a cadascú en el seu moment de desenvolupament. I l'altra cosa que hem de tenir en compte també és que pot passar que l'efecte de l'estrès hagi impactat en estructures que ara estan silents perquè no s'estan posant en marxa i que debutin en l'efecte de disregulació d'aquest estrès més endavant. Per tant, vol dir que segurament ara tenim un impacte amb els nens que tenien més immadur aquest sistema, és la franja de primera edat, sobretot si no hi ha factors protectors familiars, i la franja d'adolescència, però ens podem trobar que en els propers anys ens debuti més patologia de persones que tenen afectada aquesta àrea però encara això no s'ha expressat. Per no ser tan... per donar una mica d'alegria a l'assumpte, s'han detectat factors protectors? Sí, n'hi ha factors protectors. Primer és el vincle segur. Ja ho sabem, que el fet de tenir una vinculació sana i tenir uns progenitors que ajudin a calmar-se i a regular és un factor protector cap a altres fonts d'estrès. Per tant, això s'ha de promocionar i s'ha de treballar en aquest sentit. El bon suport familiar, òbviament, a la mateixa línia. Hi ha dos factors inespecífics molt importants que surten a tots els estudis de recerca i encara no donem prou importància des de salut mental, que és l'exercici físic, que és un moderador molt potent de l'efecte de l'estrès sobre el sistema límbic i de la correcta dieta. Hem parlat aquest matí que precisament una de les coses que ha passat durant la pandèmia ha estat la reducció de l'exercici físic i de la dieta. Bé, segurament, si haguéssim estat més curosos, haguéssim promogut molt més aquests dos factors
en el moment de confinament. I llanço ja aquestes preguntes a debat i és la meva idea, veient el que us exposava, és que no crec, jo sí penso que hi ha hagut un increment de psicopatologia, que l'estrès massiu ha trencat el sistema de defensa de moltes persones i hi haurà més trastorns mentals, ara i més endavant. I llavors la pregunta és i com ens adaptarem als recursos de salut mental que ja venien mancats amb aquesta realitat epidèmica. Segon, quins recursos no sanitaris, o sigui, ho hem repetit, i què hem de fer? Diem que l'ús social és important, però què, com ho organitzem? Què faríem diferent en una nova pandèmia? Com s'assegura la pròpia resiliència dels professionals sanitaris? És a dir, jo crec que el doctor Toni Calvo aquí ens podrà parlar de l'epidèmia que hi ha hagut de salut mental amb professionals sanitaris i també com assegurem la resiliència dels curadors dels infants, d'aquests curadors que van estar no només en pandèmia sinó en postpandèmia en una situació de manca de conciliació familiar amb la tasca de curadors. Ja està. Moltes gràcies. Gràcies, doctora Massana. La veritat és que has fet el tret de sortida i ara invitem a tots els professionals a participar d'aquestes preguntes i debat en actiu. Per tant, una miqueta fem aquesta primera reflexió. El tema de la salut mental potser ha sigut sempre el germà petit, a vegades una mica oblidat, de la salut, i la pandèmia el que l'ha ficat és en primera pàgina. La salut mental acaba sortint a la llum i tothom ara n'és conscient d'aquesta realitat. Ara bé, una miqueta això ens ha fet veure, buscant aspectes positius dintre de la pandèmia, que l'estigma possiblement s'ha reduït perquè se n'ha parlat i això fa veure que la salut mental és una cosa que l'hem de normalitzar. Però ho trasladem en l'àmbit del que és l'adolescència. Per això m'adreço a la doctora Pàmies, que adreçaré aquesta primera reflexió. I és que és veritat que amb el tema de l'adolescència és un moment de canvi, de transformació amb l'edat de l'individu i això a vegades genera malestar. Clar, la pregunta seria, aquest malestar l'hauríem de tractar sempre tot amb salut mental? Preguntant-ho d'una altra manera, potser estem psiquiatritzant coses que formen part del procés de l'adolescència? Moltes gràcies. Gràcies a Amalgama per convidar-me. Gràcies a l'Adela per haver fet aquesta introducció. Crec que és una visió esplèndida des de la salut mental infantojuvenil, del desenvolupament del cervell i de l'efecte de l'estrès, que emmarca totes aquestes preguntes a debat. Com tu deies, hem parlat més de salut mental i això va lligat a una reducció de l'estigma i per tant jo crec que globalment en aquells casos en què hi ha una patologia greu ha estat favorable la pandèmia en quant a la reducció de l'estigma. És a dir, estem sotmesos a una situació d'estrès, ha desencadenat psicopatologia greu, n'hem parlat més i per tant jo penso que a la llarga això és una cosa positiva per reduir l'estrès, per reduir l'estigma. Però per altra banda, aquest estrès general, que com bé ha dit l'Adela ha afectat a tothom, ha posat de manifest altres situacions que són de malestar. Situacions que, com aquest matí algun dels ponents ha dit, arriben al 90% dels adolescents. Sembla de bastant sentit comú que una situació en la que estan sotmesos el 90% dels adolescents no és una situació que puguem tractar des de salut mental. És a dir, hi ha canvis i l'adolescència és una situació en què per aquesta disregulació entre el creixement del sistema límbic, l'efecte hormonal sobre el sistema límbic i la disregulació amb el creixement del sistema cortical, els adolescents de per si estan disregulats, molts d'ells tenen èpoques de malestar, moltes èpoques de malestar emocional i molta inseguretat en molts aspectes. Llavors, n'hem parlat molt del malestar, això és bo. Els nostres adolescents identifiquen més el malestar que abans? Doncs això estaria molt bé. Aquest malestar l'hem de tractar des de salut mental? Doncs jo penso que no, penso que hem d'alguna manera ajudar els adolescents a identificar aquest malestar, però després buscar alternatives i sortides a aquest malestar per tal que es puguin controlar sense arribar a ser i a necessitar una psiquiatrització. Jo penso que hem de ser molt curosos amb no psiquiatritzar tot el malestar de l'adolescència. Jo crec que els que em coneixeu no soc sospitosa de ser poc biologista, però també és cert que penso
que hem de ser molt curosos a l'hora de posar i de psiquiatritzar tots els malestars de l'adolescència. Penso que, com també deien aquest matí, el fet de tenir l'escola és un gran privilegi per nosaltres, sí, perquè tenim un marcador de funcionalitat, que no sempre el tenim a l'edat adulta. Nosaltres sabem que un nen que va malament a l'escola, que fracassa a l'escola, hi ha una disfunció aquí. I això ens ho podem mirar i pot ser un signe de risc a l'hora d'avaluar aquell nen. Com han dit aquest matí, problemes d'aprenentatge i altres problemes. Però aquells malestars que no produeixen una disfunció, li hem de donar sortida? Sí, com a societat, però crec que no li hem de donar una sortida des de la salut mental. Penso que tenim un repte molt més global. I els psiquiatres, psicòlegs clínics i la xarxa de salut mental, sobretot, ha d'estar preparada per atendre aquells casos de patologia mental. Perquè en aquells casos sí que només els podem atendre nosaltres. I penso que la resposta ha de ser diferent. Ja m'aturo perquè ha de ser breu. Vinga. Ens has donat ja una visió. Anem a donar-li un altre àmbit. Per això m'adreço a la doctora Otet, ja que, com hem dit abans, tens aquesta visió primera que has tractat amb infantojuvenils i ara de l'edat adulta. Clar, ja que veus aquestes dues situacions, la pregunta seria si a vegades quan sorgeixen aquesta problemàtica des de l'àmbit adolescent, si simplement ens tindríem que adreçar dintre d'aquesta vessant sanitària. O potser hi ha altres coses que tindríem que contemplar. Abans que res, moltes gràcies de nou per convidar-me a Amalgama. Adela, m'ha encantat la teva presentació. També m'ha agradat molt la presentació del doctor Martí al matí. I, per desgràcia, sempre estem d'acord, Montse Pàmies. O sigui, seguint l'argumentari que feia ella, jo crec que per una banda hem de tenir molt clar, i seguint el que deia l'Adela, jo estic totalment d'acord amb el que tu dius. El que ha passat és com una mili, i és veritat que estem veient debuts, etc. Soc la primera, com la Montse Pàmies, sens dubte, no? Hi ha molts trastorns que no hem diagnosticat, sobretot els trastorns del neurodesenvolupament, etc., que han de ser diagnosticats i abordats. Seguint l'argumentari, tampoc només des de la salut, des de molts àmbits. O sigui, ni que hi hagi un trastorn, l'hem d'abordar des de molts àmbits. M'agrada molt posar l'exemple dels grans prematurs. És l'exemple brutal del que és el neurodesenvolupament, no? Un nadó que neix a les 24, 25, 26 setmanes. Fins fa uns anys teníem molt clar tota la part més de salut física, etc. Estaven ben posats, seguien endavant, i eren nanos que tenien uns trastorns del neurodesenvolupament impactants i amb un impacte brutal. Què s'ha vist? Que només el fet que a la que els puguem treure un moment de la incubadora puguin estar tot el temps possible agafats al pare o a la mare, rebent calor, rebent amor, sentint veu, etc., el seu neurodesenvolupament millora molt. Això ens diu completament que tots aquests factors que tenen a veure amb l'ambient també són molt importants i també s'han de tenir en compte i per tant s'han d'abordar quan hi ha trastorn mental. I seguint l'argumentari també de la doctora Pàmies, òbviament si el 90% de la població infantojuvenil expressa malestar emocional, si tot això ha de rebre, no ja parlo de psiquiatria, perquè els psiquiatres ja estem mal vistos, sinó un psicòleg, crec que ens estem equivocant. I a mi aquí una reflexió que potser no agradarà, però crec que sí que la societat en la que vivim des de fa uns anys ha creat adolescents molt més vulnerables, no ja amb trastorn, sinó molt més vulnerables a un estrès ambiental i que no han de per què desenvolupar un trastorn, però és cert que estan pujant nens amb poca tolerància a la frustració, amb poca capacitat d'adaptar-se, amb poca capacitat d'entendre que no es pot tenir tot, que potser sí que el missatge és bo, d'anem a per totes però no ho podrem tenir tot, perquè no ens equivoquem que fa 100 anys els nanos de 16 i 17 anys anaven a la batalla de l'Ebre, lluitaven en una guerra. Els nostres han passat una pandèmia a casa connectats a internet. És un estrès brutal, estic totalment d'acord, però és cert que hi ha alguna cosa que està passant també, i el que deia el Ramon al matí jo crec que també és important veure-ho. Els nanos que estan pujant, hi ha alguna cosa que com a societat, i aquí vaig molt més enllà de la salut, hem de fer i hem de fer una autocrítica, penso, que realment no estem creant persones més resilients. Coneixem molt més sobre el neurodesenvolupament, coneixem molt més sobre com funciona tot, però el que és cert és que els nostres adolescents no són més resilients. Aquesta és una opinió. Jo crec que és la paraula estrella. Des de la pandèmia el tema de la resiliència és una cosa que no havia aparegut, però des que hi ha la pandèmia
la tenim aquí com a paraula estrella. Però avancem una miqueta amb el que ja apuntaves, doctor Autet. Per això m'adreço al doctor Álvarez. Saps si segurament han aparegut altres diagnòstics dintre de l'àmbit de la salut mental que la pandèmia ha fet aflorar i que potser abans no en teníem constància? Sí, agrair a tothom, s'agraeix. Moltes gràcies, Jordi, petons. Jo sé que nosaltres, jo tinc la sort de treballar a dos llocs, treballo a la sanitat pública i a la sanitat privada. La sanitat privada a la clínica Corachan, que és com a vinc com a representant, no? I sí que hem pogut comparar que el creixement de certes patologies i de la patologia de la salut mental en general ha crescut molt, que les urgències de la sanitat pública s'ha desbordat, que les urgències a la clínica Corachan, que mai havia tingut urgències de salut mental, que no era un espai on poguessin haver-hi un tractament urgent dels pacients, han començat a venir famílies demanant, sisplau, visites urgents, d'acord? Dins de l'època de pandèmia, les urgències de la clínica Corachan de salut mental, que jo sóc l'únic psiquiatre, van créixer un 80%. Va ser molt dur, però sí que hi havia com diagnòstics que repuntaven molt, no? Per exemple, els temes dels trastorns de conducta alimentària ha sigut un desbordament total i absolut. Ha sigut tal desbordament que per exemple, a la sanitat pública moltes vegades no hem pogut donar atenció suficient i han acabat apareixent a la sanitat privada quan no sempre era. Per exemple, a la clínica Corachan a consultes externes no tenien pacients amb trastorns de conducta alimentària i de sobte ha arribat una onada de pacients que hem hagut d'inventar-nos tots uns processos i protocols nous per atendre aquests pacients. I això a mi em cridava molt l'atenció. Em cridava molt l'atenció també, intento especialitzar-me en certa manera amb els trastorns de la conducta suïcida, no? I sí que tant l'aparició a urgències com també dintre de la clínica Corachan els nous casos que han aparegut de pacients amb conductes suïcides hi ha hagut un augment d'un 65% d'aquest tipus de pacients, per exemple, a la clínica Corachan, no? I fa que em cridi una mica l'atenció quins són els factors o què és el que ha predisposat que certs diagnòstics creixin més, no? Dintre de les coses que m'interessa molt el que és l'àmbit familiar, no? I quines són les relacions familiars. La pandèmia, evidentment, ens ha ficat a casa amb els pares, els adolescents, una època de la vida en la que l'adolescència intenta separar-se, no? De lo que és els pares, de lo que és la família, de lo que són els mandats, i aquí ha xocat completament, no? Amb la pandèmia i això ha portat molta patologia. Llavors jo volia fer una pregunta darrere i a tots els companys, no? de què ha passat amb aquestes famílies, no? Hi ha hagut una situació d'estrès que evidentment és així, ens hem separat dels adolescents dels seus iguals, però què ha passat també amb les famílies, no? Dels factors, parlàvem de factors de protecció i parlava precisament de la cura, no? Dintre dels estudis de la conducta suïcida sí que s'ha demostrat que el care, que la cura, no? És un factor de protecció contra la conducta suïcida dels adolescents. I on estava, no? Aquesta cura, on estaven aquestes famílies que podien cuidar dels seus fills, no? I dels seus adolescents. Evidentment també hi havia molts factors de risc, no? Famílies negligents, famílies més autoritàries, situacions d'estrès vital que poden desencadenar en conductes suïcides, però si hi havia un factor de protecció que era la cura, on estava aquesta cura, no? I també una mica, jo quan l'Aure ha dit de que la societat hauria de mirar una miqueta què està passant amb els nostres adolescents, a mi se m'ha ficat la pell de gallina perquè és una cosa que ens estem fixant cada dia, no? I que jo últimament a les consultes cada dia repeteixo als pares de que
de que el seu fill no pot mirar només el benefici primari, sinó que l'hem d'educar en trobar el benefici secundari, i que potser una cosa no l'ha d'aconseguir immediatament, sinó que si espera, si té paciència, si el deixem evolucionar, arribaria a obtenir fins i tot un benefici amb això. I això als adolescents els costa molt, hi ha una impulsivitat, una frustració, una falta d'adaptació al que va més enllà de lo immediat, que és molt preocupant. Llavors, quan s'ajunten aquests dos factors, famílies potser menys cuidadores i adolescents menys resilients, com comentaven, jo crec que es fa aquesta petita explosió de patologia mental. De fet, fem un recull de la pregunta que fèiem i la compartim després amb els restes de participants i també algú del públic, si també vol comentar. Aparquem això un moment i ens adrecem una miqueta a nivell dels usuaris. Per això m'adreço a la Sílvia Gómez, que porta la direcció d'un centre de dia. I clar, parlem d'adolescents, i els adolescents sembla que sigui com un grup tot igual, que tots tenen la mateixa alçada, el mateix pes, però de veritat, podem parlar d'un grup homogeni o hem de diferenciar características diferentes? Diferentes. Vale, bueno, primero de todo, buenas tardes a todos y muchísimas gracias, pero a todos, porque a las 3 de la tarde con la pancheta llena estar aquí, gracias por estar. Cojo la pregunta que me lanza Dani y sí, es verdad, la pandemia nos ha afectado a todos y ha afectado a nuestros adolescentes, pero ha afectado por igual a todos. Y yo creo, con vuestro permiso, que para poder ver esto tendríamos que evaluarlo o hacer una pequeña clasificación, si me permite, de aquellos adolescentes que antes de pandemia no presentaban ningún trastorno mental, no presentaban ningún tipo de dificultad. Aquellos adolescentes que ya sí que a lo mejor tenían una sintomatología más o menos aguda, ¿vale? Algún problemilla de conducta. Y luego el tercer grupo donde sí tenemos un diagnóstico de trastorno mental antes de pandemia, durante pandemia y efectivamente después de pandemia. Lo hemos ido viendo en los estudios de la mañana, que qué es lo que se nos ha ido confirmando. Se nos confirma que aquellos adolescentes que no tenían un trastorno mental, que no había un problema psiquiatrizado, sí que están teniendo secuelas y por lo tanto este grupo sí que se nos está acercando bastante a la clínica, es decir, aquí quiero lanzar una lanza a los adolescentes en el sentido de que cada vez más, no sé si os pasa, a vosotros también, pero cada vez más desde Amalgama y desde los centros de día vemos que vienen adolescentes que los acompañan los padres. Es decir, hasta hace unos años eran los padres los que traían al adolescente con problemas. Te dicen, aquí te traigo al niño que le pasa esto, esto y esto. Y sí que es verdad que post-pandemia lo que estamos viendo es un incremento de adolescentes que están levantando la mano y que dicen, hey, que algo me pasa, que es que ya no me concentro igual, que es que ya seguir las clases me cuesta, es que, qué difícil, ¿no? ¿Tengo un TDAH, Silvia? Y es como, bueno, despacio, tranquilos, ¿no? Es decir, nuestros adolescentes también están sobreinformados, tienen mucha información, se meten en Google y ya todo lo que es TDAH, todo lo que es tal, es decir, ya lo saben. Por lo tanto, yo creo que sabemos que los que no tenían problemas ahora están teniendo unas secuelas y que están apareciendo, y esto es importante. Los que ya tenían una sintomatología o estaban ya diagnosticados con un trastorno mental, pues evidentemente se ha agudizado, lo hemos ido viendo en los estudios de la mañana. Por lo tanto, para mí, la pandemia sí nos ha afectado y no de manera homogènia en los adolescentes. Pues muy bien. Moltes gràcies. Gràcies. Després deixarem que l'auditori es pronunciï també al respecte i també els companys que hi ha a la taula. També donem un tom i ens en anem a l'àmbit social i per això ara m'adreço al senyor Toni Calvo, que si es vol adreçar cap al faristol i mentrestant li vaig...
Sí, em sembla que en allà ja li donaran so. Gràcies. Però l'enfoc serà diferent. Hem estat parlant abans del tema de la resiliència, que és la paraula màgica d'aquesta pandèmia. Tots recordem, la resiliència és com si fos un escut que anem donant impactes de forma repetitiva i l'escut torna a la seva posició inicial. Però clar, aquests impactes l'han rebut els nostres professionals sanitaris. Com des de la teva institució ens hem assegurat que aquesta resiliència s'ha portat a terme perquè aquests professionals sanitaris poguessin aguantar? Gràcies a Amalgama per convidar-me. Soc reincident, ho dic cada vegada que em convideu. Segurament no aprovo la signatura i haig d'anar repetint. Segona qüestió, benvinguts. Aquesta és la seu del Col·legi de Metges, però segurament hi ha gent que no sap que és la seu de la Fundació Galatea. Per tant, benvinguts a casa i ben acollits. Abans d'entrar en aquest punt, intentaré anar molt ràpid, dos petites reflexions sobre el que estàveu comentant fins ara. Jo em pregunto si després d'aquesta pandèmia, que ha sigut jo crec algo absolutament extraordinari, fortíssim, no sé quines paraules podríem posar, sense precedents, si el més lògic, el més comprensible, el més coherent és que no estiguem bé. Jo crec que el més comprensible és que no estiguem bé. El que seria psicòtic és estar molt bé després de la que ha caigut. Que una mica la nostra societat ja té aquest punt psicòtic a vegades, no? Aquest matí quan parlaven i deien, bueno, i després de la pandèmia, si vingués una altra pandèmia, què passaria? El doctor Loaces, bon amic, deia, em sembla que tornaria a passar el mateix, com si no ens haguéssim enterat, psicòtic, que el que ha passat és molt greu. Per tant, intento donar aquesta mirada de que quan passa alguna cosa molt forta, molt impactant, molt traumàtica des del punt de vista col·lectiu, social, mundial, intergalàctic, també pels adolescents, quan passa alguna cosa tan fort, un no es pot quedar impassible i que no li passi res. Per tant, el que no tenia cap símptoma potser n'ha fet algun, el que tenia una mica de símptomes se'ls ha agreujat i el que tenia símptomes potser se'ls ha agreujat. Per tant, a més d'aquesta pandèmia, pels que tenim un punt entre hipocondríac i fòbic obsessiu, doncs ens ha trasbalsat una mica. Jo mateix faig treballar molt més a la meva terapeuta que abans a la meva. Per què? Perquè vaig a vegades que justejo en poder afrontar determinades coses. I la segona qüestió és que estem parlant molt de salut mental i això també ens ajuda a combatre l'estigma, com deia el Dani fa un momentet, però jo crec que també té un altre efecte, que és el que jo crec que anomeno l'efecte auto-checking. És a dir, que tothom, adults, adolescents, joves i fins i tot nens, es fan preguntes. És a dir, encara que jo no em trobi bé, com que sento parlant tant d'això, jo em trobo bé. I quan no es fa preguntes, tendeix a buscar una resposta a la pregunta que es fa. I si no troba una resposta que el convenci una mica, inclús pot donar una resposta inadequada a la pregunta que es fa perquè la pregunta era inadequada. Per tant, jo crec que si es fa més auto-checking en termes generals, possiblement també hi hagi més demanda. Seria el que segurament estan patint les xarxes públiques i privades. Dit això, i perdoneu aquestes dues reflexions per més genèriques, aquesta és una foto del 2019. El titular d'aquesta foto és que abans de la pandèmia 2019, la percepció de mala salut mental de totes les professions de l'àmbit de la salut era pitjor que la de la població general. Estic parlant de nosaltres, en termes generals, lògicament, amb el risc que comporta. Si això és així, amb la pandèmia, que hem anat a millor? Doncs no hem anat a millor. És a dir, abans de la pandèmia teníem 5.300 professionals de la salut atesos des del 98 fins al 2020 i després de la pandèmia més de 8.000 i entre aquesta franja d'edat. Per tant, allò que deia aquell president de que no estamos tan mal, sí, estamos mal. Estamos mal i fins i tot avui podem dir que en aquests moments tenim nivells de demanda de professionals de la salut per problemes mentals superiors als de fa 6 mesos. És a dir, la paradoxa és que amb la mesura que tenim la sensació que la pandèmia ha acabat o està a les escorrialles, tot i que hi ha alguna coseta que no acaba d'anar bé, avui el nivell de demanda dels professionals de la salut, de nosaltres, és superior a fa 6 mesos que la pandèmia, per dir-ho així, estava més viva. Perfil, si jo aquest matí mirava i pensava, aviam, quants homes hi ha a la sala?
es manté la proporció 80-20, i sí, evidentment hi ha més dones al sistema, a les professions de l'àmbit de la salut i dels serveis socials, per tant estem atenent a més dones, i un punt important, estem atenent a molts i moltes, sobretot moltes, professionals joves. Faig un parèntesi, hem engegat des de fa un any una experiència amb estudiants de medicina que, pobrets, a nivells de prevalença quant a trastorns mentals, és un tema molt i molt inquietant. Ara, la setmana que ve, posem en marxa un servei per a estudiants de medicina a tot Espanya, perquè continuamos estando muy mal, no? Res, el que us deia, més dones que homes, lògicament, i professionals joves. Els professionals joves que en teoria serien, imaginem-nos en l'argot futbolístic, els que acaben de sortir de la pedrera, que són més frescos, tenen més energia, doncs en aquests moments, aquests professionals joves, en termes generals, en totes les professions de l'àmbit de la salut, dels serveis socials, presenten més simptomatologia que no pas els professionals més grans. I en aquests moments, aquí veiem una mica a quines professions a Galatea estem atenent més. Aquestes dades que us passo d'un informe que estem preparant precisament per veure si ens donen més recursos per continuar la feina. La Galatea està molt vinculada al sector salut pur i dur, per tant estem atenent més metges, més infermeria, més auxiliar d'infermeria, però Déu-n'hi-do, les professions que exerceixen un fort vincle amb els seus usuaris pacients, infermeria, treball social, aquests pateixen molt més. I acabo amb aquesta última diapositiva. El segon motiu de la demanda que ens fan els professionals de la salut no té a veure amb l'exercici de la professió, té a veure amb situacions personals i familiars. Ho dic perquè nosaltres som professionals de la salut, crec que ho deia abans algú aquí, però podem ser pares, amb fills adolescents, som pacients, és a dir, tenim tots aquests barrets, no? Per tant, compte, a vegades, amb aquesta idea de que a nosaltres no ens passa res. De fet, per mi el gran titular sempre és que tots els que vam estudiar una carrera vinculada al sector salut, al sector ajuda a persones, hem estat educats i formats amb la lògica de cuidar l'altre, però no amb la lògica de l'autocura. I això ens situa en una situació de vulnerabilitat i d'altíssim risc, i amb la pandèmia encara molt més. Sens dubte aquest aplaudiment reflexa els comentaris de tots els participants a la taula, però no volem oblidar, sens dubte, també la part final de les famílies. La Txell ens pot donar, sens dubte, aquesta visió que poden tindre les famílies i, sobretot, amb l'ús de les tecnologies que durant també aquest matí ha sortit. O sigui, les tecnologies han sigut una miqueta com una espasa amb doble tall. Per una part, ens ha permès tindre aquesta comunicació, suposo que els noms Zoom, Teams, Meet han sigut part de la nostra vida durant un bon temps, estarem quedat fins a dalt, però sens dubte si no haguéssim tingut aquestes eines, doncs la comunicació, la relació hauria sigut complexa. Ara bé, aquestes tecnologies també ens ha portat per contra altres coses, addiccions, als jocs, a les pantalles, com s'han fet alguna altra jornada tècnica, ens cremen les pantalles. Sé que des de la vostra fundació heu portat un programa anomenat Discover. Si ens pot fer 5 cèntims i una miqueta també l'opinió al respecte d'aquesta espasa de doble tall? Gràcies. Em sent bé? No? Ara sí, no? Bé, com no agrair, crec que he d'agrair, però la veritat que no ho sé, us ho diré després. Jo crec que és com el contrapunt, jo vinc de l'àmbit social, per contextualitzar una mica. Nosaltres treballem principalment amb el que és persones amb discapacitat intel·lectual i persones amb trastorn mental. La persona més jove, petita, que tenem té 5 anyets i la més gran 87, és a dir, és un espectre molt gran. El que oferim són serveis, acompanyaments i suports, per tant, cadascú. Per què ho deia això, aquest introductori? I vaig agafar-te una pregunta que tu li has llançat a la Sílvia, Dani, quan li has preguntat si els adolescents s'han de tractar de forma homogènia. I jo el que llanço és que si les persones amb trastorn mental o les persones amb discapacitat han de ser tractades de forma homogènia. Només un apunt abans d'anar a les famílies. Nosaltres tenim més de 300 persones en serveis residencials. Només us faré un petit apunt. El pes de les etiquetes. Aquest matí parlàvem de la importància del diagnòstic i de posar l'etiqueta. Aquesta està bé si després ens porta a fer accions, si no, no cal que la posem.
en un moment determinat, quan surten els protocols d'atenció en l'àmbit residencial, va ser una batalla perquè tractaven igual la persona de 18 que la de 87. Per què? Perquè tenien un diagnòstic de discapacitat intel·lectual, per l'etiqueta. I no té res a veure una persona de 18 amb una de 87. Dit això, l'altre problema important va ser que el trastorn mental en l'àmbit residencial va ser oblidat. Abans parlàveu de la convivència i aquest matí la pediatra feia referència a la convivència entre els diferents serveis i suports. Què passa amb les coses que pivoten amb CatSalut, què passa amb les coses que pivoten en drets socials. Abans dèieu, les persones som integrals, no hi ha una línia. Després ens omplim la boca del model d'atenció centrada en la persona, però continuem fent caixes tancades. Per tant, si dèieu que el trastorn mental dintre de l'àmbit de la salut és com el germà petit o el cosí, dintre de drets socials ja no us digo el que és. I per tant, la gent de salut mental de residencial deien, i els nostres protocols què? En l'àmbit al revés, CatSalut no sabia què era discapacitat intel·lectual i va dir, saps què? Com gent gran, protocols de gent gran, amb nanos de 18. Jo crec que quan estudiareu les seqüeles serà important. De fet, la Universitat de Barcelona, amb l'escola d'infermeria, el Col·legi d'Infermeria, està fent un estudi, juntament amb la Fundació Grífols, ens van venir, nosaltres formem part de l'estudi, per veure com ha impactat a nivell emocional tant amb les persones usuàries, les famílies i els professionals de l'àmbit de la discapacitat intel·lectual i del desenvolupament en els àmbits residencials. Crec que serà important sumar-ho perquè no oblidem que són joves, són nens i joves. Me'n vaig al tema de la tecnologia i les famílies. Aquest matí mostrava una diapo que algú l'ha utilitzat del Toni i ha fet referència del por i la incertesa. De la nit al dia els serveis residencials queden tancats amb nanos de 18 anys dintre i la premissa era claríssima. Us l'emporteu a casa i no pot tornar al servei residencial i si es queda al servei residencial, claríssim, no pot tornar a casa. En aquell moment, Covid era mort. No hi havia una altra lectura. Això va suposar a les famílies, jo crec que és un pes molt important que comentava el company, què passa amb aquestes famílies. M'emporto el meu fill, però precisament jo el vaig posar en una residència perquè no tinc forma d'estar 24 hores amb ell. Això amb el que ha suposat, i jo crec que aquí també s'arrastren moltes coses. El que vam fer és identificar aquells casos i famílies més vulnerables. Tenim la sort de tenir 8 treballadores socials a l'entitat i vam distribuir les famílies i les persones entre aquestes 8 treballadores socials. I trucaven cada dia. I vam activar suports, vam tenir la sort que a Autisme, si sabeu, tenien permisos per fer sortides terapèutiques. I vam dir, una altra vegada les etiquetes, saps què? Tots són autistes. I llavors tothom ha fet passejades terapèutiques, inclús les persones amb trastorn mental, que d'autista molt no tenen res. I aleshores vam identificar això, quins eren els focus per fer aquesta prevenció, què podia passar. I llavors vam fer aquestes sortides terapèutiques. Vam dotar a totes les llars residències de tablets per fer trucades virtuals, perquè no és el mateix sentir-te que veure't, i més penseu que moltes vegades la persona jove, però amb discapacitat, a vegades té problemes de comunicació, i per tant com expressar-se, però ja ho veia. Per si no hi sentien, la meva família m'ha abandonat aquí, jo tenia la rutina d'anar cada cap de setmana a casa. Això és el que vam fer més aviat amb el tema de la discapacitat i acompanyar molt sobretot a les famílies. En l'àmbit de la salut mental és un escenari molt diferent i vosaltres que hi treballeu molt amb ells. Ens trobàvem al revés, persones totalment soles, que ja no tenen suports familiars i que estaven vivint soles. Clar, l'única sortida que tenien era quan venien als centres. Nosaltres tenim un centre prelaboral i un servei d'acollida, és igual. De la nit al dia, aquestes persones que viuen soles, l'única cosa que els obligava a sortir al matí es tanca. Aleshores, què vam fer? Ens vam inventar la vida i a través de les plataformes, és una plataforma que és un Discover o alguna cosa així, que és del Google, vam activar-ho en discapacitat intel·lectual per fer activitats, per evitar el sedentarisme, des de zumbes, no sé què i tal, virtual, i amb el tema de la salut mental vam fer una plataforma. La plataforma funcionava 7 hores de dilluns a diumenge. Ens ajudava a detectar si aquest pacient que el seu psiquiatre el visitava de forma telemàtica, perquè aleshores no hi havia visites,
si havíem d'activar alguna cosa o no. És a dir, teníem oberta la plataforma 7 dies, 7 hores a la setmana, 7 hores cada dia. Què va passar això? Que entre ells inclús es va sumar gent de l'àmbit de la salut mental que no estaven vinculats a l'entitat, perquè entre ells es parlaven, cuinaven junts, es compartien receptes, veien pel·lícules junts. I encara ara, quan parlem de les seqüeles, han continuat amb aquesta relació. Vull dir que a nosaltres en aquest sentit sí que ens va servir per estar connectats. De fet, curiosament, i com a anècdota, una de les persones que estava donant suport trastorn mental a data d'avui està contractat dintre de l'equip de tecnologia de l'entitat. Tot no és maco, té la seva part, el contrapunt que deies, no? I per primera vegada dintre de l'àmbit social vam tenir que fer una formació sobre el joc patològic i altres conductes addictives. O sigui, té la doble, no amb salut mental, que hem fet un bon ús, però sí amb l'àmbit de la discapacitat intel·lectual, que han dit moltes vegades a l'aïllament, de viure 24 hores amb el grup bombolla. Penseu que ja se'ns van tancar pràcticament els 2 anys, perquè no es va aixecar, quan es va aixecar el confinament en la població general, ells no, continuaven confinats durant 2 anys. Els períodes d'aïllament van arribar a ser de 22 dies, perquè empalmaven un amb l'altre. Vull dir, fins aquí, sí. Gràcies, Txell. Per compartir, sens dubte, l'utilització d'aquest programa i una miqueta els beneficis que n'heu trobat. M'adreço a tu, Adela, en aquest sentit, perquè en l'exposició feies esment abans que els recursos són els que són. Però la qüestió és, dintre de la pandèmia, una miqueta com utilitzem aquests recursos per adaptar-nos a aquesta situació que ens ha vingut a sobre. A veure, jo crec que els recursos estan sobrepassats, és a dir, que si no inventem noves fórmules no podrem tenir resultats diferents. L'Àurea i la Montse ho comentaven molt bé. Hem de començar a obrir camí i entendre que la salut mental no té a veure amb els professionals de salut mental, sinó que té a veure amb tots els aspectes socials. Fa molts anys que parlem de si el 10% destinat a sanitat ja és del producte interior brut espanyol, ja és molt poc per salut mental, no diguem ja tot el que té a veure amb el suport social. Segurament si tinguéssim un major desenvolupament de la xarxa social, si les entitats d'esports fossin més inclusives, si hi haguessin àrees de lleure adaptats, moltes de les patologies no arribarien a consulta, o necessitarien molt menys suport del que estan sentint. És a dir, no només una crisi de que falten psicòlegs i psiquiatres, és una crisi de que tenim una societat pobra en recursos socials i que a més tindrà una població més malalta i seguirem sense dotar de recursos adequats. I en aquest sentit sí que podem fer molta més xarxa i hi ha recursos que manquen, òbviament, dintre dels serveis hospitalaris. Ara s'ha engegat aquest tema dels equips guia. Manquen a nivell públic recursos d'internament de mitja llarga estada clarament per adolescents, vull dir, perquè els estem cobrint des dels serveis privats per alguna cosa, perquè hi ha una mancança, i això és així, però és que a més, previ i posterior a la intervenció del diagnòstic, està totes les coses que es poden resoldre des d'altres àmbits que s'han de desenvolupar i hem de començar també a reclamar-ho com a algo urgent. Segurament ara serà per pur desbordament, és a dir, com que no n'hi ha més recursos, haurem de mirar cap a una altra banda, però és que fa molt de temps que tenim altres societats en què això està desenvolupat i per tant en altres països un nen amb un trastorn de neurodesenvolupament fins que arriba al psiquiatre infantil ha d'estar ja en una situació molt complicada perquè hi ha molts altres elements de suport d'aquest nano. Doncs això seria una miqueta el que hauríem de demanar, crec.
Ja estàs microfonat, sí. Estaria d'acord amb tu, Adela, perquè hi ha una mica la tentació. Aquest matí, quan el doctor Beguer explicava els nous programes, guia, crisis i tal, sabeu que estem introduint els equips educadors socials, terapeutes, treballadors socials i tal. Hi ha una certa part del nostre entorn, una miqueta crítica amb aquest model, que diuen com que no hi ha prou psicòlegs i psiquiatres, doncs hem de buscar alternatives. Correm el risc de pensar que això és un pedaç. Per això estaria molt d'acord amb el que tu dius, Adela, que si ens mirem en altres països europeus, realment veiem que hi ha molta labor social dels educadors socials, dels terapeutes, dels treballadors, que realitzen amb equip i que el psiquiatre i el psicòleg es dediquen sobretot a la intervenció i a les patologies més greus, al tractament farmacològic, a l'orientació diagnòstica, una sèrie de coses, i per tant, sent positius, jo crec que tenim l'opció de poder copiar aquests models i de poder desenvolupar tot allò que va més enllà de la salut mental. Malauradament ens falten psicòlegs i psiquiatres, no dic que no haguem de seguir lluitant perquè hi hagi una major planificació a nivell de les professions sanitàries, perquè la planificació ha estat desastrosa en els últims anys, però que això és una oportunitat de donar resposta a aquest model d'intervencions més socials que dius tu. Molt bé. Si em permets també, Montse, i donar una resposta de més qualitat i més d'acord amb el que és la patologia i el trastorn, que va més enllà i que té un impacte i que no hem de parlar només de... Jo crec que hem d'anar molt més enllà ja quan parlem de que ja no hi ha símptomes, sinó que la persona es recupera i això implica tot aquest treball molt més general de tots i fer èmfasi també amb el tema de la prevenció, Adela. Jo crec que això és molt important i això també és quelcom que hauríem de remarcar. Tots tenim clar que l'impacte que té el trastorn del neurodesenvolupament en el rendiment acadèmic, en la conducta, etc., i que tot això es pot acabar complicant moltíssim. Com deies tu, hi ha molts països que hi ha cribatges massius que es poden fer, que no són cars, que es poden fer a nivell i que realment cost-benefici poden donar un impacte important en com abordem tot això, des de les escoles, des de molts llocs. Tot el tema de prevenció crec que és extremadament important, perquè potser tot això ens hauria de fer pensar que hi ha mesures preventives que potser podríem haver millorat o portat a terme abans, perquè aquest ha estat... Jo crec que una crisi ens ha de fer reflexionar i no reaccionar. O sigui, a part de reaccionar hem d'atendre la gent, però també ens ha de fer pensar, i ens ha de fer pensar el que dius tu. Hi ha una finestra que veurem d'aquí un temps? Hi ha hagut aquest impacte en aquests nanos de 0 a 5 que veurem d'aquí un temps? Tot això ho hem de pensar i ho hem de reflexionar i no podem només reaccionar immediatament al que ha passat. El Toni Calvo em sembla que volia expressar també. Sí, gràcies. Al voltant d'això, vagi per endavant, que jo penso que sí que fan falta més recursos. Però jo m'agradaria pensar que mentre es busquen o busquem aquests recursos o arriben aquests recursos ha d'haver-hi algú que pensa en com organitzar els que tenim d'una manera diferent. També arrel de la pandèmia i lògicament les administracions públiques i els departaments de salut aquí a fora es reorganitzen. Més que reorganitzen, per exemple, en el cas de les primàries, aquest matí s'assenyalava la incorporació dels REBEC, dels referents de salut emocional comunitària, que fixeu-vos, amb un psicòleg li canvien el nom, en comptes de dir-li psicòleg li posen REBEC. Això amb un metge no s'ho deixaria fer i a més ho hem integrat d'una manera bestial. És una conversa aquesta sobre aquest tema que amb el Guillermo Matí l'hem tingut moltes vegades, però jo em rebel·laria que si és un psicòleg que s'ha incorporat li diguin REBEC, li diguin psicòleg. Resulta que diu que no pot ser un psicòleg perquè si no és PIR no pot treballar al sistema públic. I aquí és on te vaig. Organitzem-nos diferent, tinguem més places de PIR. Tu dius no hi ha psiquiatres ni hi ha psicòlegs. És veritat, però perdona, psicòlegs n'hi ha molts. El que passa és que no estan capacitats o acreditats per estar al sistema públic, però n'hi ha. I això em fa apuntar una altra possible solució que es va posar en pràctica en els moments de la pandèmia més crítics, que és la col·laboració públic-privat. Van haver-hi hospitals estrictament privats, vinculats a mútues de salut, que van obrir les seves portes per atendre ciutadans i ciutadanes que no eren de les mútues. Va haver un treball cooperatiu molt important. Jo vaig pensar, ostres, ara sí,
ja no farà falta l'agència aquesta social sanitària intergalàctica. Sembla ser que la pandèmia ja ens condueix sols a la realitat. Una mica el que deia la Txell. Lo que la naturaleza lleva junta, que no lo separe el hombre. Què vol dir això de social i sanitari i sociosanitari, que seria el més a prop? Cony, organitzar-nos diferents. Lo públic-privat ens permetria avançar molt més, que és fàcil, per descomptat que no ho és, però jo crec que és un tema a tornar a reconsiderar, perquè al cap i a la fi, em sembla que ets tu que deies que treballes a lo públic i a lo privat. De fet, veus pacients en un cantó i en un altre. Cony, doncs intentem sumar més que dividir. I després una altra cosa jo crec que és bàsica, que és una mena dels mantra d'aquest col·legi de metges, que és donar molta més autonomia als professionals i als equips perquè s'organitzin en cada territori, en cada establiment sanitari, en cada primària. Tenim proves. Aquest matí, al començar la jornada, el doctor Sallarès, membre d'aquesta junta, no sé si sabeu que ell gestiona una EVA privada que està al servei públic. És de les més ben valorades per aquesta raó, per l'autogestió, per l'autonomia que tenen per organitzar-se en funció de les seves necessitats. Per tant, falta més recursos, per descomptat, però mentrestant que pensi algun com ens organitzem diferents, perquè anem fotent més serveis, més professionals, més sigles de cada un d'aquests serveis, que per descomptat s'ha d'estar molt malalt mental per entendre-les si ets un familiar d'algun usuari, perquè és una cosa infumable. Perdoneu. Jo sí que volia dir una mica al respecte del que deia el company, que jo crec que els serveis que hi ha hagut durant la pandèmia ens hem reorganitzat molt, vull dir, hem fet potser reorganitzacions a costa de la nostra salut, que vostè mateix ho exposava. I això ha fet que el que ens dona a pensar és que potser no és només reorganitzar-nos nosaltres, sinó també que altra gent de fora pugui venir a donar-nos un cop de mà. Que és cert que hi ha un problema ara amb el tema dels psicòlegs i psiquiatres i que el fet de que s'obrin a nous professionals jo crec que és un punt positiu, i que és una cosa que evidentment ens està donant molt a guanyar. Jo a la part pública treballo en un hospital de dia d'adolescents i a l'hospital de dia d'adolescents treballem amb 2 educadors, ara ha aparegut una terapeuta ocupacional, tenim una treballadora social, un docent, tenim una infermera i treballar amb aquest equip t'aporta molt més que el que pots fer amb una consulta en un despatx. I evidentment les diferents visions i la diferent forma de poder abarcar aquell pacient és molt diferent del que pots fer amb una sola persona. De fet, un dels companys que és l'educador, que és el David Ventura, ell fa moltes xerrades pel Col·legi d'Educadors Socials i ell sempre explica que quan parlem d'equips multipersona que hauríem de parlar d'interdisciplinarietat, d'equips de persones que col·laboren amb les altres per cuidar d'altres persones i per donar aquesta cura que els nois i les noies moltes vegades necessiten. A mi sí que només un segon. A mi sí que m'agradaria afegir que des del Departament de Salut jo sí que tinc la sensació que s'ha repensat la manera, almenys en salut mental, d'atendre les persones i realment tot aquest aspecte i aquest enfoc més comunitari i pluridisciplinar que comentaves. Hi ha una mancança absoluta de psiquiatres i psicòlegs, i això psicòlegs clínics és innegable i això segur que és una manca de planificació. Però sí que la meva impressió és que tot com s'ha anat repensant, com s'ha creat el tema de la crisi infantojuvenil, els equips guia, etc. Sí que s'ha intentat d'alguna manera veure quines funcions el psiquiatre del psicòleg clínic podien ser d'alguna manera portades a terme per altres disciplines, que no és una cosa pionera, que en molts altres països passa i realment hi ha un consultant que pot ser el psiquiàtric, després hi ha terapeutes ocupacionals, treballadors socials, educadors socials que porten a terme els plans terapèutics de tal manera que això es pugui anar reorganitzant per poder anar donant una resposta mentre esperem que la planificació millori. Però sí que a mi em dóna la sensació que hi ha hagut aquest esforç per repensar les coses.
Donem pas a la Silvia. Un poco seguir en esta línea. Es decir, que yo creo que sí es cierto que se está haciendo un esfuerzo. Nos ha pillado, creo, es decir, que la salud mental se ha puesto de moda ahora. Es decir, hasta pandemia, ¿quién hablaba de salud mental? Más bien amagadillo, más bien, no, esto del psicólogo y el psiquiatra que no se entere nadie, ¿no? Y ahora es la segunda carrera más solicitada este año en Cataluña, psicología. Es decir, después de empresariales, los psicólogos vamos ahí dando. Es decir... Ya. Bueno, sí, pero... Estamos de acuerdo, pero si apretamos, pues dices, bueno, a lo mejor los de arriba se van enterando, ¿no? Es decir, que a mí hoy me hacía mucha ilusión porque quedan por aquí unos cuantos alumnos, ¿no?, que están estudiando integración social, el ciclo de grado superior de integración social. Ostras, que en estas charradas, en estas conferencias puedan venir ya estos alumnos que se vayan integrando, ¿no? Es decir, ya no es aquello de, ir a un congreso solo es para cuando ya estás titulado y tal. Bueno, no sé, a lo mejor me llamáis optimista o que yo vengo aquí dando mucha... pero bueno, es decir, que sí, que sigamos para adelante, ¿no? Sí, però tu creus, Silvi... Perdona, primer dono pas a la Txell i si de cas... No, és que li faré una consulta. Digues. Jo dos apunts de coses que es deien. El tema dels recursos, jo posaria un altre èmfasis a falten més recursos, jo diria més recursos més flexibles, perquè a vegades les caixes són tan estanques que jo conec més l'altre departament, que a vegades aquí parlàveu de la interdisciplina. Jo crec que hi ha una altra cosa molt important que hem de tenir en compte, que és el treball interdepartamental. És a dir, podem ser molt interdisciplinaris dintre de la nostra caixa, però quan la persona que transita entre un departament i un altre, aquí tenim el problema. I a vegades això, quan la persona ja té el problema i quan la família o ell mateix et diu, ostres, que jo necessito aquest salt que abans parlaves, Adela, del món social, et diuen, miri, no, és que té un any d'espera de valoració per orientació a servei. I la família et diu, no, però és que jo el problema el tinc avui. Com que són departaments diferents, o una de dos, o Salut es flexibilitza i acaben ingressats quan no haurien d'estar ingressats perquè el necessiten és un recurs social, i a la inversa jo he vist garrafades de posar en una persona en trastorn mental un diagnòstic de discapacitat intel·lectual límit només perquè li doni accés a un servei de l'altra pota. I jo crec que aquesta és important. I sobretot la flexibilitat. Parlàvem abans, les persones no som estanques, tenim una trajectòria al llarg de la vida, i que aquí, si no estàs orientat, si no tens el no sé què, quin grau, no sé què, no pots optar a aquest servei. I per tant, hem de fer una transformació de serveis i una obertura de la comunitat. No tothom ha d'estar a determinats serveis. Ostres, intentem transformar a nivell comunitari coses, no? Abans parlàveu del lleure, perquè tot sigui més inclusiu. A l'hora del dinar, el Toni li comentava, ostres, hem fet un pas important amb el tema de les estimulacions primerenques, de l'escola inclusiva, però a partir dels 18, no us enganyeu, molts tornen una altra vegada a la segregació, i et diuen, ostres, jo vinc d'allà, parlàveu aquest matí de bullying, però és que el món laboral no m'obre les portes si és que no és protegit. I ja no et digo si tenen l'etiqueta d'un estigma de trastorn mental. Els empresaris ens han acabat de dir, sí, obrim les portes, però tu monitor et quedes aquí, tu psicòleg et quedes, no, és que això és inclusió laboral, no, a mi sol no me'l deixis. Vull dir que hem de fer un canvi important i hem de pedalar molt, que dèieu aquí, hem d'apretar per recursos i hem d'apretar per un canvi a nivell comunitari, empresarial. Dono pas a la Montse, que em sembla que et volies expressar, i després sí que m'adreçaré cap als joves. Continua, perquè ara ja s'ha trencat la conversa aquesta. Continua. Luego lo comentàvem, Montse. Passa que m'havia donat paraula. La veritat, tenim el títol, m'han robat 2 anys, però això ho han ficat adults, estem comentant-ho adults, però els protagonistes sou vosaltres, els joves. Què n'opineu? Això ho llanço tant els que esteu aquí a l'auditori com els que estan en videoconferència. Teniu aquest sentiment que us han robat 2 anys? I a mi m'agradaria que amb tota la honestitat us poguéssiu expressar. És una pregunta que llanço. Hi ha algun valent en aquí que es vol expressar? Va, vinga. Aquí, estas noies. Sí, aquestes noies tan joves d'aquí. Lo ven claro. Venga, va.
O no, Bueno, o no. jo sóc estudiant de treball social, llavors la pandèmia m'ha agafat en quasi un curs i mig de la carrera. Llavors jo considero que sí que m'ha robat a moltes experiències, no únicament personals, sinó de formació. Llavors jo crec que ha sigut una afectació a tots els àmbits de la meva vida, d'aquestes vivències, no? Perquè som gent jove, no soc adolescent, però gent jove de que ens toca viure certes coses dintre del nostre cicle vital i sí que, clar, des de casa se'ns ha tallat de realitzar moltes coses. I res, sí, està com aquest buit de 2 anys que ha fet molt de... Bueno, ha afectat molt. Gràcies. Hi ha algú altre que es vulgui expressar en aquest sentit? Bueno, yo soy Lorena, que soy trabajadora social y justamente hace 3 años yo estaba aquí pero como alumna. Entonces, pues bueno, he estado en los dos bandos. Estaba como un poco Ana, que es alumna de prácticas. Bueno, a mí me ha cogido como en el impasse un poco de ser... Perdón, de ser estudiante y un poco profesional. Acabé la carrera y justo pues empecé haciendo suplencias en un hospital y bueno, empecé haciendo suplencias pero en toda la pandemia y fue como un poco crecer de golpe y viviendo situaciones un poco complejas de estar como en el lado de decir, ostras, estoy aprendiendo muchísimo, pero en el extremo, viendo a gente como se está a punto de morir y... es que estoy un poco nerviosa. Y bueno, con programas que iban haciendo el tema de videollamadas, que trabajo social pues tuvo un peso muy importante con el tema del acercamiento y ostras, qué choque de realidad y la verdad que no sé si son 3 años de diferencia de que eres más adulta o también la pandemia que me ha hecho madurar como mucho más rápido y ostras, digo, qué cambio, tanto de mentalidad y la forma también de ejercer como profesional. Y ya está. Mira, un poquito a coalición de lo que dice ella. En la clínica Corachan, el equipo de neurociencias, sin tener nada que ver con salud mental como tal, pero como una cosa de voluntariado dentro de la clínica, hicimos como un proyecto de que los pacientes que estaban ingresados, pues pacientes de edades avanzadas o pacientes con clínicas paliativas, nos vestíamos de arriba abajo, íbamos a las habitaciones con unos teléfonos móviles que habíamos comprado a propósito y los comunicábamos con sus familias, les ayudábamos a comunicarse con sus familias para que al menos pues, en ese periodo de hospitalización pues, pudieran estar un poquito más conectados, ¿no? Y la verdad es que solo el hecho de que entráramos, aunque entráramos vestidos de buzos de arriba abajo y no nos vieron ni la cara, porque a la que yo empezaba a respirar aquello se entelaba y no veía nadie nada, la verdad es que lo agradecían mucho y que la gent t'agraïa que estiguessis allí i que poguessis tenir aquesta humanitat, no? I vull aprofitar que també soc jove, no?, per explicar... No. Aquesta és l'actitud. No, volia comentar que tinc una neboda que just tenia 15 anys durant la pandèmia, no? I durant els 2 anys de pandèmia ella vivim en un passatge, no? I és un passatge que no té... que està tancat, que no entren persones, llavors tenim la sort que ens podien comunicar, no? I que podien venir a casa i que nosaltres podíem anar a casa amb ells i això. I clar, la noia ens deia que estic perdent 2 anys, no? És que estic aquí tancada i no estic sortint amb els meus amics i no estic anant a lloc i no estic anant a tal. I quan va acabar la pandèmia pues just va trobar un nòvio, no? I ens comentava, clar, és que si no haguéssim tingut la pandèmia potser aquest nòvio l'hagués tingut abans, potser hagués viscut aquestes experiències abans, potser hagués tingut tot un procés, no? que ara no he pogut tenir, no? I que bueno, la veritat és que feia reflexionar, no? de també què ha passat amb aquests nois que en comptes d'estar amb el seu nòvio a un poble doncs han hagut d'estar a casa amb els papes i... Sí, jo crec que la pandèmia hem analitzat molt el que ha trencat evolutivament el desenvolupament, el que han perdut els adolescents. Us hem preguntat què heu perdut vosaltres en la vostra pandèmia i tal, però m'ha agradat la reflexió que has fet tu, que
n'hem parlat molt d'aquesta part negativa i crec que hem de seguir parlant, però tu penses que hi ha algun aspecte positiu que heu tret de la pandèmia? És a dir, el fet d'estar a casa tancats amb les limitacions que heu tingut pot tenir algun efecte positiu com a resiliència, com a enfocar el futur? M'agradaria preguntar-vos això, si algú és capaç de respondre-ho. No, abans dèiem amb Laura que potser estem envoltats d'adolescents que volen tot ara i aquí, que els hi costa posposar projectes, que els hi costa acceptar el malestar emocional, com hem dit, el malestar emocional del 90%. Estava pensant quina característica hi ha en els adolescents que el compleixin el 90%. Em costa de pensar en alguna altra i les dades ens diuen que el 90% tenen malestar. Per tant, pot ser que hagi tingut algun aspecte positiu la pandèmia? Bueno, yo digo mi caso personal, ¿vale? Bueno, yo justamente me saqué la carrera y me independicé, pero yo me independicé yo sola, pues por fortuna de esto que podía hacerlo. Entonces fue como muchos inputs nuevos en mi vida personal, pues eso, pues sí que trabajaba, pero trabajando de algo que me motivaba y que he estudiado mucho. El hecho de independizarme, bueno, también pues eso, pues tienes pareja, como muchas cosas nuevas. Y de repente fue como de la noche a la mañana, en marzo, te dicen, ahora estás encerrado en tu casa. ¿Qué pasa? Justamente era como algo coronavirus, la gente se muere de eso, es lo primero que te viene en la cabeza. Y era, ahora no puedes ver a tu familia. Acostumbrada quizás a estar viviendo con tus padres o con tu hermana, ahora estás sola en un piso que no puedes ver a nadie. Tus amistades, claro, tampoco puedes verlas porque tienes que estar en casa. Y bueno, a mí personalmente, gracias a Dios que trabajaba y era como esa rutina que tenía día a día, pero trabajaba de lunes a domingo. Sí que es verdad que como cosa positiva soy una persona como súper activa, que era como, ostras, a veces estamos como programados de que tenemos que hacer muchas cosas y me dio a pensar decir, a veces que estaba en casa y era como, no puedo quedar con nadie o como mucho por videollamada, era como, ostras, qué momento de reflexionar, de pensar y conectar conmigo misma, porque me da la sensación que vivimos, o al menos aquí en Barcelona, como el hecho de estar todo el rato conectados, haciendo y no sé, a mí me dio como cosa positiva el decir, parar un poco, pensar en ti y en qué necesitas y no estar obligados a siempre estar haciendo cosas o como, no sé, no sé si me explico, pero creo que es lo positivo que me llevé de la pandemia. Bueno, uno de los aspectos. Bé, a l'auditori, la pandèmia ha vingut, n'hem tingut un aprenentatge, però ara tornés a vindre la pandèmia, faríem alguna cosa diferent? Abans s'ha dit, possiblement tornaríem a fer el mateix. Penseu que es podria fer alguna cosa amb el que hem après? Què en penseu? Jo penso que estem un pèl més preparats. Potser no excessivament, però un pèl més preparats. Si ara mateix torna a aparèixer, toquem fusta on sigui, com a mínim hi ha algunes coses que ja s'han iniciat, ja hem fet uns processos de per exemple, el que parlàvem abans de la telemedicina, de que quan vam començar la pandèmia nosaltres no havíem fet una trucada de telèfon a un pacient ni havíem vist a un pacient per webcam amb la vida i de sobte pacients que estaven tancats a casa amb símptomes psicòtics completament desbordats que els estàvem trucant en diumenge al dematí i que crec que tindríem uns processos d'organització molt més fàcils, molt més ràpids dels que van ser en el seu moment, que va costar bastant posar en marxa moltes coses. També crec que nosaltres ens hem adaptat millor a començar a fer uns tractaments més enfocats en diferents àmbits, a que si el pacient no pot venir t'adaptes millor, si els pares necessita que fem l'entrevista amb un mòbil davant mentre està la mare a l'altre cantó del mòbil i està l'adolescent dintre de l'hospital de dia,
abans potser era impensable en el setting i ara forma part del dia a dia. I jo crec que estem un pèl més preparats. Faltarà tota la resta, que és el que encara falta, que és que hi hagi tots els professionals adequats per tractar totes les coses en el seu moment i que si de sobte hi ha una avalanxa de pacients que arriben a urgències, tinguem els professionals per tractar-los a urgències. Puc dir? Puc? Sí, endavant Toni i després Laura. Jo soc molt optimista, és a dir, tinc molts dubtes. Fixeu-vos, a mi em va cridar molt l'atenció que tot just quan començava... Micro, sisplau. No, si te l'acostes bé... Tot just, perdoneu, tot just quan semblava que millorava la pandèmia, esclata una guerra. És a dir, jo a vegades, jo vaig tenir una gossa que va morir, que vaig estimar moltíssim, que segur que no hagués muntat això. O sigui, després d'una pandèmia i aquest patiment, muntar una guerra en tot el que això suposa. I per tant tinc dubtes de que davant d'una altra desfeta tan important com la de la pandèmia tinguéssim la capacitat d'estar més preparats. Home, si és una pandèmia exactament com aquesta, estaria d'acord amb tu. Si és alguna altra desfeta important, no ho sé, i sóc optimista. Dit això, m'ha fet pensar molt també la intervenció d'aquesta treballadora social d'aquí per fer una petita referència al concepte totònic que has posat també al principi de la taula, que és el de la resiliència. Des del meu punt de vista, la resiliència no es compra al Mercadona. Fins i tot un no es forma en resiliència. N'hi ha cursos sobre resiliència. Com ho hem dit, un es pot formar en ser resiliència, però anem a l'origen. La resiliència sorgeix, i no amb tothom, a partir de la gestió de l'adversitat. I és a còpia, com tu deies en el teu cas, de resistir i d'encarar amb una actitud positiva que un es pot fer més resilient. I per tant, jo crec que, s'ha dit abans aquí, estem davant d'una oportunitat per ser molt conscients sobre la necessitat d'encarar situacions difícils amb decisió i de no evitar-les. I això és un tema que ha de ser un repte individual, de tothom individualment, però també dels professionals i també dels equips. I quan fem tasques terapèutiques, tinguem també aquesta consciència d'estimular, de promoure en els nostres pacients aquesta idea, diguéssim, que la millor resposta quan un té un problema és l'autoresposta, la primera opció. No pot ser que la primera opció sigui anar a veure el psicòleg, com es deia abans, o anar a veure el psiquiatre. Això ha de ser segurament la tercera. Cadascú ha de començar a aprendre a afrontar les dificultats, precisament per connectar-ho amb el concepte de la resiliència. Àurea i després Adela. Sí, jo referent al que deies de si faríem alguna cosa diferent, jo sí que crec que ens hem de fer una pregunta i la gent que planifica i pensa crec que és important que se la faci. La majoria de gent que heu treballat en hospitals o en sanitat segurament recordeu la gràfica que vam veure a l'inici de la pandèmia de la Covid. L'OMS al cap de 2 mesos ja ens feia aquella gràfica de l'impacte que té la Covid directa, de l'impacte que tindria després la manca de la cura en altres malalties que havíem deixat de fer a causa de la Covid i que la tercera ona era la salut mental. I la meva pregunta és, si vingués una altra pandèmia, què podríem haver fet perquè aquest impacte en la salut mental hagués estat diferent? Perquè, com deia ella, hi van haver decisions que es van haver de prendre i que, sens dubte, jo no critico, cada cop quan tens més responsabilitat critiques menys perquè realment és molt, molt complicat tenir responsabilitats, però probablement sí que podríem aprendre alguna cosa del confinament, de com vam tancar la gent, de l'impacte que té en la salut mental no poder-nos tocar, abraçar, no sé què, i potser sí que aquí caldria fer una reflexió no una crítica, sinó una reflexió i un aprenentatge de què podríem fer diferent si en vingués una altra. Si ens hem de tancar, com ho fem, quin pes té, quina balança posem, l'impacte que té el contagiar-se respecte a l'estar 2 anys sense poder tenir un contacte estret amb altres persones. I jo crec que sí que aquí caldria pensar-hi, si en torna una altra. Adela? Sí, jo volia lligar una miqueta la referència que ha fet abans, molt interessant, l'Àurea, de dir què hem fet malament perquè els adolescents no siguin resilients, perquè si alguna cosa ha demostrat és que hi havia en molta població una mancança de resiliència. I el que tu comentaves abans, a mi em va servir perquè em vaig enfrontar a una situació molt diferent i va ser com madurar de cop. Una cosa que abans no he comentat és que els nivells, si tu tens una bona base a l'afrontar l'estrès, precisament ajuda a la maduració
de poder enfrontar situacions. Llavors, me'n vaig a professionals sanitaris, han patit molt, els estudiants de medicina estan patint molt, els professionals més joves han tingut més impacte en la salut mental que els més grans. Clarament, som una societat que no estem fent bé alguna cosa. Llavors, què hem de fer diferent amb els infants? Què estem fent malament perquè després ve una situació que efectivament no és igual que anar al front i apareguin tantes patologies? Penso que una de les coses, una de les dificultats que té la nostra societat té a veure amb la sobreprotecció, clarament. És a dir, ens preocupa molt que no pateixin, que no es frustrin. Tenim un discurs diferent, però en la realitat no els deixes autonomia, que té riscos l'autonomia. I potser hem de començar a deixar de fer això, però com a societat? Com ho fem? És cert. La veritat és que no sé si el Jordi Royo vol... Ens queden 3 minuts amb el que ens permet una resposta concreta. Curta. És aquest tema que ha engegat l'Àurea i que ara contestava l'Adela. Què faríem diferent? Nosaltres, l'administració vol dir la salut, vol dir què? Perquè aquesta pregunta la vam fer les famílies. És a dir, les famílies que vam fer vam vivariar 2 preguntes, que és, en cas d'un segon confinament i en situació de tenir un fill adolescent a casa, vostè creu que les seves competències parentals serien millors, iguals o pitjors? I la vivariàvem amb una altra pregunta, que era, en cas d'un confinament i en situació que vostè viu amb el seu filla de 18 anys a casa, creu que el clima familiar milloraria, seria igual o empitjoraria? Vam vivariar, simplificant. No arribava un 10%, era un 8 i escaig que deien milloraria. Per tant, hem de suposar que hi ha hagut pares i mares que han conviscut amb fills adolescents al primer confinament que no s'han passat malament, que s'ho han passat bé, no deu passar gaire d'un 10%, però hi és. Hi ha un 30% que deia que seria el mateix i un 60% que deien empitjoraria. Per tant, la percepció de les mares i dels pares davant d'un segon confinament, 6 de cada 10, arrodonint-ho, és que no tan sols el primer confinament no hauria servit a res, sinó que el segon confinament empitjoraria moltes coses. No sé si això vol dir que els que ens dediquem a la salut i els que tenen la responsabilitat d'organitzar les coses ho sabrien fer més bé que el que farien les mares i els pares. No sé si amb un segon confinament milloraria molt o no sé, dubtes. Jo tampoc ho sé, Jordi, era una pregunta, en tot cas sí que hem de reflexionar, no? Què podríem fer diferent? La veritat és que tenim preguntes al xat, però el temps se'ns està exhaurint. No sé si hi ha algú del públic que volia una ràpida. Hola, bona tarda. Intentaré ser breu, però esteu parlant, esteu preguntant, no? Què passa amb l'adolescència, aquest estat psicològic tan baix que tenen. Jo soc psicòloga i treballo en una ONG que es diu Psicòlegs Sense Fronteres i conec una mica la problemàtica i dieu no hi ha psicòlegs. Nosaltres tenim 100 psicòlegs, 150 a la nostra organització que treballen de manera altruista per ajudar a la gent que no pot pagar. El problema, des de la meva visió, intentaré ser breu però no és fàcil, és que socialment, sobretot la pandèmia va posar de manifest i ara la guerra i tota la societat en general, no tenen esperança, tenen problemes per independitzar-se. Només les classes socials més ben posicionades econòmicament i que tenen patrimoni són les que poden mirar el futur amb il·lusió i amb alegria i amb ganes de... Però la gent aquesta, en determinat nivell, que han quedat inclús en un nivell més baix per culpa de la pandèmia i per culpa de la guerra ara, no tenen esperança. Estudien, per molt que estudien, molt que es formen, només poden guanyar-se la vida amb un sou precari que no arriba a 1.000 euros i que no tenen ni per pagar un lloguer perquè els lloguers són caríssims
no tenen esperança de vida, no poden independitzar-se, arriben als 40 anys i estan encara a casa. Vull dir, aquest és el problema fonamental, és un problema social, un problema de... ja em ficaria en una profunditat que no ve al cas. Però aquí radica bàsicament, i nosaltres, molts dels pacients que ens venen desesperats a les nostres consultes, el problema fonamental, el que ha creat el problema mental no és... La salut mental ve donada perquè els han fet fora de casa, perquè en la pandèmia estaven ficats 4 persones o 5 o 6 en una habitació compartida amb altres persones que estaven en una altra habitació, compartint en un pis de 3 habitacions amb 3 famílies. Això és... Com no es pot emmalaltir mentalment amb aquestes situacions, amb aquesta manera de viure? Naturalment. I les estadístiques diuen que els barris més deprimits, com són Ciutat Meridiana i Valbona i no sé quin més de Barcelona, són els que tenen més suïcidis d'adolescents. No tenen esperança, no tenen esperança ni il·lusió de vida, no poden formar una família, no poden fer res. I els models socials que dona la societat són nefastos, perquè tenim una premsa que el que dona és tots són bellos, guapos, preciosos, rellotges ben bonics, vestits estupendos, tratges d'esportistes. Clar, tenen models, els adolescents i els petits, els models socials compten molt, com ja heu dit vosaltres fa un moment. Bueno, diversos ponents dels que heu parlat. I clar, quin és el model que ofereix la societat? La societat i les xarxes socials. Persones esveltes, ben vestides, triomfadores, belles i felices. I ells veuen que no ho són. Aquí està la clau. Ja està. No vull dir res més, disculpeu. Gràcies per compartir. És que a mi això em toca molt perquè l'he vist dia a dia. Gràcies per compartir la teva reflexió. La veritat és que no tenim temps. Hi ha preguntes molt interessants en el xat que intentarem fer un recull i donar la resposta deguda. I la veritat és que això és una problemàtica candent. Quan un mira el recull de les dites catalanes, n'hi ha una que diu que el que ens fa créixer no és el pas del temps, sinó són els cops. Malauradament no volem que cops, com ens ha donat la pandèmia, ens facin créixer o, com s'ha dit aquí, ens facin madurar. Esperem que siguin coses més constructives. Vull agrair a Amalgama per la participació, al igual que la intervenció de tots els ponents d'aquesta taula. Gràcies. Gràcies.